El llibre és un estudi en caràcter divulgatiu enfocat a la percepció que tenen els valencians sobre la mort, pràcticament des de la creació del Regne de València fins als nostres dies. És un tema molt llarg que s'ha fet d'una manera molt divulgativa, acudint a diverses fonts documentals, en el passat a fonts documentals escrites, sobretot a partir dels testaments de les persones que deixaven les seues últimes voluntats, una part, diguem, contemporània que abarca finals del segle XIX i el segle XX, sobre, bàsicament, fonts orals d'allò que recordaven dels funerals dels avantpassats, i un tercer capítol que és com una mirada al futur de com anem en els nous reptes que tenim davant la mort, davant aquesta nova societat valenciana en la qual s'estan integrant altres cultures. I el velatori a l'alba, i el velatori a l'alba, xiquetes, vol començar. Referent al culte a la mort, el tret significatiu dels valencians és el tema dels infants, dels albaix. Són uns funerals completament diferents que no tenen res a veure en altres parts de la península Ibèrica, però sí que trobem exemples, diguem, en l'àrea d'influència valenciana. Per exemple, a zones molt, molt concretes d'Albacete, en Almeria, per exemple, també hi ha algun cas. L'alegria d'esta nit. Ve a ser tots aquells xiquets o xiquetes que no havien pres la primera comunió encara. Aleshores, tenien uns funerals especials. Com la concepció que tenien és que eren ànimes pures, aleshores no calia fer un funeral tan complex com els adults. No tenien penitència, no anaven al purgatori, sinó que eren angelets que directament pujaven al cel. Per tant, hi havia una distinció des del punt de vista visual, des de, per exemple, els taüts que foren blancs, tot l'ornat de fulls, no hi havia un funeral de dol, no es feia dol específic, sinó que es feia una festa. I era una costum que pràcticament arriba fins als anys 1920-1930. D'ahir ve una frase típica valenciana que és angelets al cel. Possiblement, dins dels costums valencians sobre la mort, el tema dels albaix, dels angelets, és allò que més identifica els costums propis nostres. Hi havia un tret general, que era el dol vestir de negre. Hi havia molts processos que estaven molt reglamentats, per la setmana de dol, mantindre reços en la família. També variaven de costums dels pobles. Cada poble tenia uns costums diferents. Pobles que diuen que les dones no anaven a la missa i funeral, però sí que eren les que protagonitzaven el dol. Pobles que els que anaven a la missa de funeral eren els homes, no les dones, però després no feien el dol a les cases. És a dir, el que era portal de dol era, doncs, pràcticament tots parlen aproximadament de 4 o 5 anys, però clar, en aquella època en què les morts eren molt contínues, doncs, pràcticament les dones podien tirar-se pràcticament tota la vida vestides de negre. També hi havia els processos, el tema del migdol, en el qual podien combinar anar als grisos o combinar en prendes més clares, i també coses significatives que era l'absència total de qualsevol element d'oci o de distracció. Hi ha dos fets molt importants de com han canviat tota la celebració de l'arribada de la mort pels valencians. Una és la creació dels cementeris extramurs. Clar, el fet de no enterrar dins del poble, dins de l'església, trenca tot el cerimonial, perquè pràcticament la gent acompanyava fins a la inhumació. Estem caminant, el que diuen també els teòrics, a una estardantització, és a dir, uns models uniformes. Per exemple, el dol en casa ha desaparegut, pràcticament no hi ha cases que tinguin el cos a casa, sinó que pràcticament tots instal·len la seva capella ardent al tanatori. Hi ha una població immigrant que en el seu moment va vindre. El seu desig era, quan moria, tornar als seus països d'origen, repatriant les coses. Avui en dia no, estem ja en segones i terceres generacions. L'última residència volen que siga en la seva terra d'acollida, però volen mantenir o bé la seva religió, les seus costums funeràries, i això està plantejant reptes. I això parla també d'una redefinició de l'arquitectura de cementeris. El Premi Bernat Capó i tots aquells treballs i llibres derivats
tenen molt a veure en els meus interessos. Aleshores, és un premi que seguís molt. De fet, tots els temes pràcticament acaben interessant-me, el tema dels alfarets, el tema dels sants, sobretot també la recuperació d'aquelles tradicions valencianes a través de les narracions orals. Aleshores, és un premi que a mi personal, com a investigador i com a interessat en la religiositat popular o la cultura popular, és un premi que seguís. Per a mi ha sigut un honor, perquè és un premi molt vinculat al meu treball d'investigació també, bueno, arribar a aconseguir-lo.